Quina calor que fa en aquest hospital. I després s'estranya que hi hagi microbis. Amb aquesta calor em sembla que me'ls podríem passar i tot. En efecte, senyoreta Olga, fins i tot em pregunto si estaré incubant algun estafilococ aureus o alguna malaltia tropical. I després, i així també reduirien les malalties intrahospitalàries, doctor Cabrera. En efecte, senyoreta Olga. Però de totes maneres, a vostè se la veu radiant avui. Ai, gràcies. Deu ser pel carotè. Em sembla que m'està deixant la cara com una pastanaga. Però si vostè està preciosa, vejam què tenim per aquí. Josep Martí, 40 anys. Està en coma profund després d'un accident de bicicleta. No portava casc? Sí, integral. El cas és que no li va servir de gaire. Va xocar frontalment contra un autobús. I per què té el casc posat? Teniu por que caigui del llit? No. El que passa és que té el crani destrossat. Hem preferit deixar-li el casc posat, no fos cas que hi hagués bunyolets de cervell per tota l'habitació. Conclusió, té poques probabilitats de recobrar el coneixement. Parada cardiorrespiratòria que va derivar en hipòxia cerebral. L'electroencefalograma és pla. Han trucat a la família? Sí, no crec que tardin a arribar. Perfecte. Alguna prescripció per al pacient, doctor? Deixi'm que ho pensi. Caldrà anar en compte amb la visera del casc, que quedi ben tancada. No sigui cas que entrin mosques. Està vostè en tot, doctor. És vostè impagable. Aquest és l'adjectiu, impagable. Per això vaig optar per la medicina a dues velocitats. Els fons públics no poden pagar el meu talent en el seu just valor. Per això vaig optar per obrir aquesta clínica privada. Però ara obriré un nou centre d'investigació. Li vindria de gust treballar amb mi? Necessitaré una excel·lent infermera com vostè. El seguiria a l'altra banda del món, doctor. El seguiria fins i tot amb un dispensari al vell mig de l'Àfrica. Així que per què no una clínica al centre de la ciutat i amb aire condicionat? Tinc la sensació que farem grans coses junts, senyoreta Olga. Però ara l'única cosa que ens queda és trobar uns quants inversors que vulguin pagar el projecte. Tinc una idea. De debò? És vostè meravellosa, senyoreta Olga. I per què li tapes el cap amb el llençol, si encara no està mort? És per les llums. A vegades obre els ulls. Sembla un tic nerviós. La veritat és que els llums de neó són molt agressius. A la nova clínica hi faré instal·lar il·luminació ambiental. Resulta molt més agradable. Sobretot per aquells que estan a punt de dinyar-la. Pot estar convençuda que a la nova clínica només rebré pacients solvents i en perfecte estat de salut. Potser em passi la cirurgia estètica. La gent rica també té dret a que se'ls corregeixin les seves imperfeccions. Jo mateixa sé que no sóc perfecta del tot. Què li semblen els meus pits, doctor? Són una meravella, senyoreta Olga, una autèntica meravella. Però si ho desitja ja faré un petit reconeixement quan acabem les visites. Vejam, següent malalt. És un SDF. Què és això d'un SDF? També és una mania tot això de les sigles. Un SDF vol dir sense domicili fix. El van portar ahir els del CEM-MCS amb CEP, és a dir, coma etílic profund. Amb la calor que fa aquí convindria que se l'emportessin. Aviat començarà a fer pudor. Potser quedi algun foradet pel congelador de la cuina. Almenys allí estarà fresquet. Ai, té vostè un excel·lent sentit de l'humor. Almenys una servidora no s'avorreix treballant amb vostè. Ja convé riure en el nostre ofici de tant en tant. Sí, ara arribo a l'habitació. No sembla que estigui molt bé, no? Té cables i tubos per tot arreu, Bueno, més aviat sembla un microones, Paquita. Bueno, no, la veritat és que no estic segur. Dona, és que un llençol li tapa la cara. Sí, no acostuma a ser gaire bona senyal, no? Bueno, esperaré a veure què diu el metge. Sí. Paquita, t'he de deixar,
Que ha arribat la meva germana Marta. Sí. Sí, et truco després. No, a sopar no m'esperis. Sí, jo també t'estimo molt. Vale. Adéu, guapa. Dios, dios. Hola, Marta. Hola, Ferran. Oh, no em diguis que hi ha arribat tard, que és mort. Home, em sembla que si estigués mort no tindria tot això connectat. Estàs segur que és ell? Abans m'he equivocat d'habitació, eh? Sí, és fàcil equivocar-se entre la 13 i la 13 bis. Almenys espero que li porti bona sort. El què? El número 13. Josep Martí. Sí, és ell. Home, podríem treure-li el llençol, no? Sí, tens raó. Home, sembla un sudari. Però no sé, Bueno, potser serà millor esperar que vinguin els Mossos. El metge. Bueno, sí, el metge, això. Abans m'he creuat amb ell i m'ha dit que venia tot seguit. Quina història, Jo feia molt temps que no en sabia res d'ell. I veure'l ara així... I a tu què? Com et va? Més o menys bé. I segueixes vivint a Vilanova del Mar? A Vilanova del Mar, no hi he viscut mai jo allí. Ah, no? Et deus confondre amb el Poble Nou de la Costa. I tu, que segueixes treballant de publicista? Publicista. Veterinari. Sí, perdona, és que m'havia oblidat. I què? Fa molt que no tenies notícies del Josep? Mira, si no recordo malament, diria que l'última vegada que el vaig veure va ser a l'enterro del papa, on, per cert, no t'hi vas presentar. Bueno, és que em va sortir un tema d'última hora, ja saps. A més, no es pot dir que nosaltres siguem una família molt ben avinguda, tampoc. No, tens raó. De totes maneres, quina mala sort que va tindre sempre el pobre Josep, Ni que ho diguis, Ni tan sols amb el nom. A tu no t'estranya que li posessin Josep? Sí, és un nom molt corrent. Ah, precisament, és un nom massa corrent per una família de la nostra categoria. Sí. De fet, diria que no hem tingut mai ningú de la família, ni un tiet, ni un avi, ni un oncle, ni un cosí, que es digui Josep. Potser s'ha adoptat. Doncs això explicaria moltes coses, Sempre va ser el petitó feu de la família. Sí, a més, no s'assembla gens ni mica a naltros. No. Jo més aviat diria que té trets asiàtics. Asiàtics? Bueno, potser no molt marcats. I potser ja tenia aquest nom quan els papes el van adoptar. Sí! Bueno, però em sembla que hi ha pocs xinos que es diguin Josep, També és veritat. Home, l'avantatge, si realment no fos de la família, és que en cas que necessités un òrgan, els nostres no serien compatibles. Clar, sí. Ja ve el metge. Bon dia. Bon dia, doctor. Aquesta és la senyoreta Olga, la cap d'infermeria. Senyoreta? Bon dia. Hem vingut tan ràpid com ens han avisat. Vostès són els germans del pacient, no? Correcte. Sí. Sento molt el que li ha passat al seu germà. Tan greu és. No els negaré que el seu estat és crític i que no hi ha moltes esperances.
El senyor Martí va patir un traumatisme molt violent al cap quan va estar atropellat per un autobús quan anava en bicicleta. El crani està molt afectat i el mantenim en vida artificial. Es troba en coma profund. Seguirem fent-li proves, però creiem que és síndrome hepàtic permanent amb hipòxia cerebral. O sigui, vegetal. Sí, es pot dir sí. Aquesta és la radiografia del crani del senyor Martí. Com poden veure, les lesions són moltes i les fractures són múltiples. Home, doctor, a mi em sembla que el crani està perfecte, no? La curva és perfecta. Aquesta corba que veus aquí no és el crani, és el casc. Casc? La caixa cranial està tan destrossada que hem preferit deixar-li el casc per mantenir l'encèfal al seu lloc. O sigui, que vol dir que sense el casc... Miri, imagini's que tenim una cassola plena de fideus i els volem abocar amb un colador que està trencat. Doncs, per dir-ho d'alguna manera, hem preferit posar una altra cassola sota del colador per evitar que els fideus caiguin tots a l'aigüera. Un exemple molt bo, doctor. És a dir, si s'ha de mantenir en vida artificial, com és el cas. Doncs la veritat és que no havíem parlat mai d'aquest tema, A més, no ens veiem gaire. A tu t'havia comentat alguna cosa? No. L'última vegada que ens vam veure va ser el dia del teu casament. A veure, el tema del suïcidi no es toca. Però, bueno, després de ballar el Despacito i los pajaritos por aquí, el tema suïcidi em va passar pel cap, No voldria pressionar, però m'han de dir que voleu que fem amb el seu germà. També caldria pensar en la possible donació d'un òrgan. Donació d'òrgan? Oh, no, I, a més, doctor, tenim motius més que suficients per pensar que el nostre germà és adoptat. Per tant, ni que volguéssim... No, és que no podríem donar res, Em refereixo als òrgans del seu germà. Els òrgans d'ell. Sí. Sí, clar. Estem totalment a favor de la donació d'òrgans si així se salven vides. De qualsevol manera, cal comptar amb l'opinió de la senyora Martí. No trigarà a arribar. Sí, la seva esposa. Vaja, la cunyada de vostès. Sí, clar. Sí. Bé, us deixem. Si necessiteu qualsevol cosa, truqueu al timbre i vindrà immediatament una infermera. I fins i tot un capellà si fos necessari. Gràcies, doctor. Tu sabies que s'havia casat? Ni idea. Almenys ja podia haver enviat un WhatsApp o alguna cosa, no? Ara que potser tampoc no hi hagués anat pas al seu casament, dic. Doncs no me l'imagino casat, A saber com serà la seva dona. Bueno, pel que ha dit el doctor, de seguida deurà arribar. Déu meu, Josep, no vull pensar ni que he arribat massa tard. No es preocupi, encara està viu. Bueno, això és el que sembla. Josefina, l'esposa del Josep. I vostès? Qui són? Jo sóc el seu germà. Jo, la seva germana. Doncs mai no em va parlar de vostès. No, tampoc no ens va dir mai que s'hagués casat. Era molt discret, vull dir que segueix sent molt discret. Bueno, amb el seu estat no té més remei que ser-ho de discret, Ha dit el doctor si encara queden esperances? Doncs la veritat és que no ens ha dit res en concret. Pot estar segura que nosaltres estem tan desolats com vostè. Per cert, que tenen fills? Encara no. I mira que hagués estat un bon record. Clar. Espero que almenys puguin fer alguna cosa per ell. Bueno, més aviat ens han fet venir per veure si podem escurçar el seu sofriment. Escurçar el seu sofriment? Per desgràcia, el Josep es troba en coma profund després de l'accident. Accident? Però què és el que li ha passat? Es tracta d'un accident de circulació. Accident de circulació? El Pep no sabia conduir. Bueno, sigui com sigui, el doctor només ens ha fet venir per veure si el podem desenxufar. Desenxufar? Ni que es tractés d'un torrador de pa? No oblidin que també es tracta del seu germà.
Sí, però la veritat és que feia molts anys que no ens vèiem. Em pregunto per què ens han fet venir. Home, per descomptat, som la seva única família, no? Hosti, però prendre una decisió així... Miri, penso que és vostè la persona indicada per prendre tal decisió. El coneix molt millor que nosaltres? No, per favor, no em demanin que sigui jo qui prengui una decisió així. Almenys no de moment. Respectem la seva decisió. No, Ferran? Sí, tant, i tant. Però... jo hauré de marxar d'aquí poc, Bueno, a veure, amb el seu estat tampoc podem fer gran cosa, no? Que està, si jo també tinc un compromís per sopar, aquelles coses ja saben. Jo em quedaré amb ell, si no els importa. Oh, no, per descomptat, vostè és la seva esposa, Sí, tant, i tant. Vostè ha de ser la senyora Martí, oi? Sí, sóc jo. Per favor, digui'm com està. Estem a l'espera de les últimes anàlisis, però està estacional. Estable. En aquest cas és bon senyal. En aquest cas, benvolguda senyora meva, estacional no significa res de bo. N'està segura? Per desgràcia, sí. Crec que seria millor que prenguéssiu una decisió sobre aquest tema. Vostè creu que està patint? Resulta difícil saber-ho amb exactitud, però, com comprendreu, viure en aquest estat tampoc és ben bé viure. Sí, la infermera té raó, Josefina. Jo comprenc el seu dolor, però, home, no el podem deixar així. La marxa d'un ésser estimat és una prova del Senyor, però hi ha vegades que no s'ha de donar l'esquena a la realitat, sinó més aviat afrontar-la. A més, cal omplir tants papers i després hi ha el tema de l'herència, per descomptat. Herència? Sí, l'herència, és veritat, és que ho havíem oblidat. Sí. I qui són els seus hereus? Vostè és la seva esposa, oi? Sí. En aquest cas, l'hereva seria vostè. A més, com a esposa del pacient, hi ha uns quants papers que hauria de firmar. Si vol li pujo i així anem avançant feina. Bé, la veritat és que no estem casats. Tampoc tenen fills? Doncs no. En aquest cas, els hereus del senyor Martí serien els seus germans. Ah, sí? Encara que no crec que això sigui el tema més important ara, no? No, per descomptat. Bé, els deixo que parlin del tema. Crec que necessito refrescar-me una mica. O sigui, que nosaltres som els seus hereus! Creus que tenia molta pasta? M'estranyaria. No tinc ni idea a què es dedicava, tu. Home, no sé per què, jo me la imagino més aviat al paro. Bueno, serà millor preguntar-li a la seva dona, no? Ella ho deu saber. Sí. Que es troba més bé? Sí, molt millor, gràcies. Per cert, que saben on han deixat les seves coses? Quines coses? És que abans de l'arribar m'ha semblat veure una maleta. Una maleta. Bueno, a veure, no crec jo que després d'atropellar-lo a l'autobús hagi tingut humor per anar a casa, fer-se la maleta i venir a l'hospital, I per què vol saber si hi ha la maleta? No, esclar. Jo em penso que en el seu estat no tampoc la necessita, Té raó, deuen ser els nervis. Bueno, en tot cas, com que vostè vivia amb ell, potser ens podria explicar una mica la vida que feia el nostre germà, no? Això. Fa temps que no els veiem. Expliqui, com li anava, El què? Sí, els negocis. Que tenia algun ofici, el Josep. Un ofici, el Pep. Bé, sí. Sigui com sigui, vaig a preguntar-li a la infermera si ha vist alguna maleta.
Sembla que està una mica com un llum de ganxo, aquesta. Potser el Josep no tenia una gran fortuna, però quan va morir la mama fa 3 anys, bé que va cobrar la part de l'herència. Té raó, ja no me recordava. Doncs ara la podríem recuperar. I a més, tenint en compte que segurament no sigui ni de la família, potser els nostres pares que havien anat a la Xina a adoptar-lo. No. Van anar aquí al Basar Xino a adoptar-lo. Mira, t'asseguro que a mi ara mateix uns diners m'anirien de perles. Ens acabem de comprar una casa a la costa al costat del Bulli. Oh. Ah, sí, prop del mar, puta, Ara, hi ha un problema. Hi ha tantes coses a arreglar que en comptes d'una casa sembla que m'hagi comprat una barraca en ruïnes. Bueno, més o menys com el Josep. Més o menys. En efecte, no hi havia cap maleta. Escolti, però digui'ns, va, què tal hi anava? Que tenia problemes econòmics. Problemes econòmics? Home, no fa massa va rebre l'herència de la mama. Suposo que com a bon pare de família haurà sapigut gestionar els seus ingressos, no? Pare de família. I els he dit que no teníem fills. Sí, és cert. Han decidit ja el que faran? No, encara no, perquè no tots hi estem d'acord. La senyoreta considera que encara no està preparada per prendre tal decisió. Llavors és segur que no hi ha cap maleta? Si el senyor Martí no està bé casat, els que han de decidir què fer són els seus germans. Bueno, ens agradaria tenir una mica més d'informació, no? Si es refereixen a l'estat mèdic, tot segueix igual. Bueno, m'estic referint més aviat a l'estat financer. Ah, no es preocupin. En aquest cas, la Fundació del Doctor Cabrera els regalarà l'eutanàsia com un gest totalment altruista. Però si desitgen fer alguna donació, el doctor Cabrera està a punt d'obrir un nou centre clínic al centre de la ciutat. Ens referim més aviat al tema de l'herència. Sí, clar, és lògic. Sap vostè si el Josep anava bé de diners? Això qui millor ho sabrà és la seva parella. Deien? El que sí que heu de saber és que el senyor Martí es va donar de baixa de la mútua fa un mes. I si accepten la seva herència, també n'accepten els seus deutes. I per tant, l'eutanàsia els hi regalem. Però hi ha les despeses d'hospitalització, esclar. Tot això deu costar una pasta. Doncs sí, una fortuna. Però si volen renunciar a l'herència, per exemple, a favor de la fundació del doctor Cabrera, és una opció. I si es plantegen mantenir-lo o no en vida, jo els recomano que estudien tots els pros i tots els contres. Que quedi en coma més anys només farà que augmentar-ne les despeses d'hospitalització. Doncs així haurem de pensar en escurçar-li ràpidament el seu sofriment. Què n'opines, tu, Ferran? I vostè? Què tal si vostè es casés amb ell? Bé, els deixo que parlin. Què n'opina vostè? És que encara hi ha alguna esperança que el Pep torni del coma. No sé si en renunciar a l'herència, les despeses continuen a càrrec de la família, Home, si fos així, hauríem de precipitar el seu final. I què en fem sobre la donació d'òrgans? Donació d'òrgans? Sí, home, Potser els podríem vendre? Hosti, no hi havia caigut.
Quan en podríem treure d'això? I quan deu valdre un ronyó? I quan paguen per un fetge? Potser així podríem pagar les despeses d'hospitalització. Vostè sap què pensava sobre la donació d'òrgans? No en tinc ni idea. El que no sé jo, tampoc, és si algú es pot casar estant en coma. Li hauré de preguntar a l'advocat. A veure, un momentet, que crec que ja sé per on van. Fa una estona jo no formava part de la seva família. I ara volen que sigui jo la que em casi amb el Pep perquè jo pagui les despeses d'hospitalització. Tampoc cal prendre-s'ho així, dona. Què tal van les coses per aquí? Vull dir, tenint en compte les circumstàncies. Els han ofert un cafè, una magdalena... Doctor, justament necessitaríem saber la seva opinió. Sí, el que necessiti. Estem aquí per ajudar-los. Es tracta dels costos d'hospitalització del senyor Martí. No ens voldria molestar ara en aquest assumpte en aquest moment. Ja tindrem temps més endavant per revisar factures i papers. No, si li asseguro que ja hi estem preocupats, ja. Ho comprenc, veure el seu germà i a la seva parella en aquest estat no és massa agradable. Resulta difícil d'assumir. Creu vostè que existeix alguna possibilitat que torni a parlar? Tornar a parlar. Déu meu, sempre és possible un miracle, però em temo que per això haureu de demanar hora més amunt. Al contrari que l'eutanàsia, això corre el 100% del compte de l'Església. Gràcies per les seves reconfortants paraules, infermera. Se m'oblidava dir-los que acaba d'arribar la policia. La policia? Sí, li dic que el pacient no es trobava en condicions de contestar les seves preguntes, però diu que li agradaria parlar amb els seus familiars. I en tot cas, si canvien d'opinió pel que fa al cafè i la magdalena, només han de trucar al servei d'habitacions. La policia? I què hi fa aquí la poli? No ho sé, deu estar investigant les circumstàncies de l'accident, no? Tens raó, no sabem el que ha passat. Suposo que ja ens informarà, dic jo. Sí. Mirin, no tinc temps per explicacions, però preferiria que no li parlessin de mi a la bòfia. I això? La veritat és que, a part de no ser l'esposa del Pep, tampoc en soc ben bé la seva parella. Llavors, qui collons és? Diguem que tenia negocis a mig fer. I quin tipus de negocis? Ara no els hi puc explicar, m'amagaré al bany. Aquí fa una calor de mil dimonis. Soc la comissària Trapero. M'imagino que vostès deuen ser els seus familiars. Sí, el seu germà i la meva germana, sí. Estic investigant el cas en què està implicat el senyor Martí. Un cas? Ens pensàvem que es tractava d'un accident. És una mica més complicat el tema. El seu germà està en coma després d'un atracament. Un atracament? O sigui, que ell passava per allí i es va trobar amb una bala perduda. Pobre, el nostre germà sempre ha estat de mala sort, Res d'això. El seu germà es va veure implicat en l'atracament d'un banc perquè ell era l'atracador. A què? Que el Josep ha atracat un banc? Sí, i té un còmplice. Vostès coneixien les seves activitats delictives? No. Fem molts anys que no ens veiem, no. No. Però llavors no ha sigut un accident de bicicleta? Sí i no. El seu germà es va empassar un autobús mentre fugia de la policia. Una persecució policial en bicicleta, I la poli què? Amb el patinet? No s'ho prengui en broma. Estic parlant d'un atracament amb armada. Ja ens n'adonem, inspectora. Però li recordo que el nostre germà es troba entre la vida i la mort. Ho sento, poden creure'm. Sobretot perquè si no hagués tingut l'accident em podria donar el nom del seu còmplice. Que, per cert, sabem que és una dona. Una dona? Aquest és el seu retrat robot. Els diu alguna cosa, aquesta cara? Ui!
No m'he traído las gafas del cerca. I vostè? Ui, jo és que sóc molt dolenta, per això del reconeixement de les cares. Jo confonc les persones. Miri, li explicaré una cosa, Una vegada vaig anar a un club d'aquests d'intercanvi de parelles, allò superxulo, superbé. I em vaig fotre al llit al mal meu home per no haver-lo conegut. Abans he estat parlant amb el doctor. Segons ell, hi ha poques possibilitats que surti del coma. Bueno, i si segueix del coma, serà per anar a la presó? Pues no crec que això l'ajudi gaire, A quants anys s'enfrontaria si ressuscités? Si ens donés el nom de la seva còmplice i retornés al botí, els jutges podrien tenir certa clemència amb ell. Quan? En teoria, uns 20 anys. No, em refereixo al botí. 3 milions. Hòstia! 3 milions d'euros! Collons! Oh, 3 milions d'euros! I perdoni, però diu vostè que no s'han trobat aquests 3 milions? Hi ha testimonis que afirmen haver vist sortir de l'oficina del banc el Josep amb la maleta dels diners a la mà, però malgrat això no l'hem trobat. Després de l'accident havia desaparegut. Però què ha passat exactament? Després de l'atracament, dos còmplices van anar-se'n cadascú per la seva banda. Suposem que per despistar-nos. A ella la van perdre, però el seu germà va ser vist prop de l'estació d'autobusos de Sants. Pensi que un tipus amb bici i un casc enorme és prou visible. Bueno, visible. Encara que no prou visible pel conductor de l'autobús. En qualsevol cas, després de l'accident, la maleta havia desaparegut. El seu germà se'n va desfer. La maleta. Vostès saben res d'aquesta maleta? No, res. En absolut, res de res. Sigui com sigui, sàpiguen que el seu germà està arrestat. En principi, jo hauria de quedar-me aquí fins que es desperti, però... Bueno, no, tranquil·la, no crec jo que es bellugui gaire, Haig de confessar-los que a mi els hospitals em fan posar malalta. Aquest hospital és un vesper de virus perillosos i resistents a tot tipus d'antibiòtics, I tant, ja coneix aquell refrany, no? En un hospital se sap quan s'hi entra, però no si se n'hi sortirà viu. Fins i tot et pot agafar algú ni que vinguis aquí de passada, Jo per això no vaig ser present a cap dels naixements dels meus 3 fills, tu, mai se sap. Això és veritat? Sí. Ui, l'hospital. I aquí estem a prop del servei de malalties tropicals. I el doctor ens va dir l'altre dia que havien tingut un brot de tifus. Penso que va dir lepra. Ah, sí, lepra. Això els hi va dir? Sí, però guardi'ns el secret, Segons el meu modest entendre, aquest hospital hi hauria d'estar tancat en quarantena. Pel que sembla, les infermeres cauen com a mosques. Doncs en aquest cas, marxo. Aniré venint de tant en tant per veure com evoluciona el pacient. Moltes gràcies, inspectora. Comissària Lluïsa Trapero. Els importa que em renti les mans? A on? Coi, al lavabo, on si no? Bueno... Que hi ha algun problema? No. No, cap ni un. Haurem de dir que ens va amenaçar amb matar-nos. Sí, amb una pistola de joguina. Dona, se suposa que no sabíem res. Ja em sé que no sabíem res. Aquí fa una calor horrible, Espero no haver enxampat un d'aquests virus tropicals. En tot cas, si el pacient es desperta, avisi-me. Sí, per descomptat, comissària. Bueno, pues molt bé. Pues adiós. Un collons de futur. Segur que s'ha posat darrere la cortina de la dutxa. Bueno, en tot cas, crec que ens podem oblidar de qualsevol tipus d'herència, Si ha atracat un banc, no anava massa bé de diners. La maleta? Clar, la maleta. Per això la Josefina es nega que el desconnectem. Vol saber on ha amagat els diners.
Encara sort que el lavabo comunica amb l'altra habitació. I el pacient de l'altra habitació, què? No s'ha estranyat en veure'l entrar? Què va, també està en coma. Clar, home, l'ha 13 avís. Ho he sentit tot. Llavors? Doncs sí, jo sóc la seva còmplice. Ah, sí? No em digui, quina sorpresa! Pues deixi'm dir-li que el retrat robot de la policia l'ha ben clavat. O sigui que ara a nosaltres ens serà una mica difícil dir-li a la inspectora que no la coneixem. Doncs aleshores, moltes gràcies per la seva discreció. No? Oh, sí, però ara naltros podríem tenir molts problemes i grossos, I què en traiem naltres de no dir res a la policia, D'acord, si es posen així, repartim-nos els diners. M'ajuden a trobar la pasta i 1 milió per cadascú. Però divideix només per 3. Dona, per bé o per mal, ara mateix no hi compto gaire amb el Pep. Precisament per això. Sí, perquè si no es desperta, on sabrem on són els diners? I si es desperta, a qui podria confiar-li el secret si no a la seva família? I després? Sé com seguim que parli, després el desconnectem. A veure, més val deixar-lo morir que no pas que visca com un enciam. A més, resulta molt complicat dividir 3 milions entre 4. Els comptes no surten rodons. I d'aquesta manera evitaríem pagar les despeses d'hospitalització durant anys. M'agradaria estar segura que no en sent, Hosti, creus que pot estar fingint? Podríem aixecar-li la visera. A veure com reacciona. Josep, sóc jo, el teu germà Ferran. Josep, tio, digue'm d'una punyetera vegada on has amagat la pasta. Escolta'm, una mica de tacte, que vols matar-lo? Ei, he obert la boca. Sembla que té alguna cosa a la boca. Con? Una clau? Una clau? Sembla la clau d'una consigna. Segur que va tenir temps d'amagar la pasta en una consigna de l'estació abans no l'enxampés la policia. Quin crac. I se la deuria voler passar abans de veure's enxampat per la policia, no? Segurament va anar així, sí. Però hi ha més d'una estació d'autobusos a Barcelona. Tranquil, abans la Poli ha comentat que l'accident va ser prop de l'estació de Sants. Jo no hi puc anar a l'estació. La Paz me'n busca. I per cert han clavat el seu retrat, Vagi vostè. I per què hi he d'anar jo? Doncs perquè amb el seu look de burgesa pija passaria totalment desapercebut. Vaja, home, gràcies. I si m'enxampen, què? Es tracta de 3 milions d'euros, dona. Pensa tot el que podríem fer amb 3 milions d'euros, dona. Doncs mira, anem-hi tots dos. Sí, clar, i després desapareixeu amb la pasta, d'això ni parlar-ne. Ell es queda aquí. Bueno. A veure, Marta, serà millor que un dels dos es quedi aquí, perquè si marxem tots dos podria aixecar moltes sospites, això. Pensa el que podria ser amb 3 milions d'euros, sí. Bueno, sí, la veritat és que no m'anirien malament, Bueno, va, ja me'n vaig cap a l'estació. Paquita. Sí, encara sóc a l'hospital, dona, sí. Bueno, diguem que és més complicat, el tema és complicat. Bueno, a cap coix se li obliden les crosses. Escolta'm, potser fins i tot en traurem alguna cosa de tot això. Sí. Josep. Bueno, segueix en coma, és la Paquita. Sí.
No, ja t'ho explicaré després, però no m'esperis a sopar. Sí, d'acord. Vale. Sí, jo també. Vinga. No, tu primer. No, tu. Bueno, comptem fins a 3 i pengem tots dos, va. 1, 2, 3. Sembla com si respirés millor des que li hem tret la clau de la boca, no li sembla? O potser li hem salvat la vida. No cantem victòria encara. I si cridem al doctor? Sí, clar, perquè la policia fiqui a la presó. Va tot bé? Diguem que més o menys com abans. Si em necessitin, n'avisin. Bueno. I què fem? De moment esperar. Marta, sí! Has trobat la consigna? Hi ha la maleta? Oh. No, tens raó. No l'obris allí, podria aixecar sospites tants diners. Sí. La Josefina, Oh, està roncant aquí al costat. Sí. Home. Escolta, em vols dir... No em sembla correcte marxar a la francesa sense dir-li res. Ja ho sé, que robar un lladre no és realment robar. Molt bé. Doncs t'esperem aquí, Molt bé. Vinga, adéu, adiós. No estaran pensant pas en robar-me els meus diners, no? No, era la Marta. Té la maleta i de seguida vindrà. Quina escena tan tendra. El senyor Martí té realment sort de tenir una família tan unida. Per desgràcia no és l'habitual. Home, doctor, és que només es mor una vegada. La veritat és que el pacient no evoluciona. L'encefalograma segueix sent pla. Bueno, doctor, abans de l'accident, l'encefalograma no era massa diferent, És una broma, Té raó, convé desdramatitzar. I si no, el que sempre dic jo l'ouvi. Tots hi estem de passada. Ostres, doctor, sempre té vostè la paraula dient per cada situació, Ha de ser alguna cosa que la família segur que li ajuda a passar aquest moment, Sí, és el meu ofici, gairebé un sacerdoci. Ja saben on em tenen si em necessiten. Gràcies, Gràcies, doctor. Oh, així que porta cosetes pel senyor Martí. És molt amable per la seva part, però no crec que en el seu estat. Bé, els deixo en família. Has pogut veure què hi ha dintre? Home, doncs no, he preferit obrir-la aquí. Has fet bé. A més, es necessita un codi per obrir-la. .007? Estic si vol trencar les banyes, Un bric de llet? Una tovallola? Unes xutxes? Un banyador? Una gorra? Aquest porc segur que ha intentat passar de mi. Segurament se'n volia anar a Bèlgica amb la pasta. Des de l'estació d'autobusos? A Bèlgica? De Amb autobús? De totes maneres, com ha pogut comprovar, els diners no hi són. No seràs tu la que ens ha volgut enganyar? Jo? Però que no veus que tenia un codi per obrir-la? A veure, prenem-nos les coses en calma. Al cap de la fi, es tracta del seu germà. Ara som gairebé com de la família.
Ei, ha obert els ulls, Encara queden esperances. Sí, de trobar la pasta, no? Bueno, això també. Potser sigui un tic. Veritat. Josep. Josep, que em sents? Ha parpellejat. Potser vol dir que sí. Sí, això ho he vist a les pel·lícules. Fan un tic per dir que sí i 2 tics per dir que no. No, un tic per dir que no, 2 tics o al revés. A veure, Josep, escolta'm bé, I et faré una pregunta molt fàcil. I m'has de respondre amb un sí o amb un no. Què et dius, Josep? Que no veus que aquesta pregunta és estúpida? Anna, es tracta només de veure si entès el joc. Ha parpellejat? La veritat és que amb el que has posat no és massa fàcil de veure. Podríem intentar treure-li. Sí, home, que vols matar-lo? De cap manera. Només venia a avisar-los que la comissària Trapero és a recepció parlant amb les infermeres i pujaran un momentet. Moltes gràcies, infermera, Serà millor que marxi. Sí, sortirem la maleta perquè no la trobin, No. La maleta es queda aquí sota el llit, ja està bé on està. Au, va, marxi. Com li va, inspectora, No gaire bé, la veritat. Tinc com ofogots. Segui, dona, segui. No, gràcies. Si jo venia a parlar amb el doctor, que ha passat per aquí. No, però no deu ser gaire lluny, Sempre està per aquí amb l'infermer. Em sembla que estan una mica liats. No ho treus, tu, que estan liats. No sé. Intuïció masculina. Com evoluciona el seu germà? Francament, no evoluciona. Crec que si això segueix així, ens veurem obligats a desconnectar-lo. I el cas? Com va la recerca del cas? Que hi ha alguna novetat? Doncs sí, veuran. El que tenim clar és que aquesta parella no és Bonnie and Clyde, ni molt menys. No crec que descobreixi el pa amb tomàquet si els dic que el seu germà té el coeficient d'una ostra. Es confirma que la seva còmplice va ser la que ho va organitzar tot. Ella és el veritable cervell de la banda. Ella, La veritat és que no m'estranya en absolut. La veritat és que el cervell del nostre germà no servia per gran cosa, Aquesta arpia el va enredar per quedar-se ella amb el botí. Per desgràcia per ella i pel seu germà, esclar, les coses no van sortir bé. Hi ha testimonis que afirmen haver vist el Josep guardar la maleta en una consigna de l'estació. L'hem buscat, però sense èxit. A l'estació? Quina estació? A l'estació de Sants. Doncs bé, me'n vaig a buscar el doctor Cabrera perquè acabo de tenir un cop de calor encara més fort. Els mantindré informats del curs de la recerca. Gràcies, inspectora, I cuidis, Bueno, doncs molt bé. Doncs adiós. No voldria semblar impertinent, però cal que prenguin una decisió respecte al seu germà. Acabem de rebre la sol·licitud d'un fetge. Això podria salvar una vida. Sí, li prometem una resposta positiva el més aviat possible. Però deixi'ns dir-li l'últim adéu abans. Per descomptat. Josep, collons, desperta d'una vegada o és que et vols quedar amb un pulmó de menys? Ha dit fetge. M'és igual. Home, va despertar. Jo marxo, Serà millor que me'n vagi abans no torni la policia. Sí, per no dir-nos on són els diners, no? Dona, no sé, Els importa si m'emporto la maleta? Per vostès no té cap valor sentimental, però per mi sí. Va ser un regal del Pere. Un regal sentimental? De fet, vostè des de bon principi que està molt interessada en aquesta maleta. Sí, molt abans de trobar la clau i tot,
Això vol dir que vostè sabia que la pasta era dintre la maleta. Però com haurà pogut comprovar, els milions no hi són. Doncs no em faria res fer-li una altra Doncs a mi sí. miradeta. Doncs a mi no. Oh! Hi ha un doble fons! Ui, els diners són dins? Vostè ho sabia i volia enganyar-nos. D'acord, ho sabia. I ara què? Doncs ho repartim. I per què hauria de repartir els diners amb vostès? Pues per evitar que la denunciem a la policia, per exemple, i que surti d'aquí per anar directament a la presó, per exemple. Home, si es posen així, doncs d'acord, repartim-nos els diners. Milions d'euros! És com si ens hagués tocat la primitiva. No obstant, no oblidin que aquests diners es tracta de diners bruts. Brut? Ja està tot preparat. Ja? Ja ve punxant-lo? Oh, pobre Josep! Déu meu, Josep! Bé, ningú s'ha queixat mai de les meves burxades. És el final. Pobre Josep! Mira per l'altra banda. Es volen acomiadar per últim moment? Us deixo. Oh, Què ha passat? què ha passat ara? Bé, s'ha anat la llum. Vaig a mirar gràcies a un munt de parets que, per descomptat, funcionen amb electricitat. Llavors és mort? Abans no teníem la certesa que fos viu, però ara deixin-me comprovar-ho. Doncs sí, vaja, ho sento molt. Al cap i a la fi no ha acabat com ens esperàvem, no? Bé, els deixo. El doctor no tardarà en arribar. És terrible. Pobre Josep. Era el nostre germà. Crec que hauríem de treure-li el cas. Sí, potser ara ja no valgui la pena. Home, no voldràs enterrar-lo amb el cap posat, no? Almenys així podríem dir-li l'últim adeu. Obrim-li la visera. Tens raó. Hosti. Recordes si tenia els ulls verds? Els ulls verds? No. Diria que no. Potser voldria significar que realment no era de la família, doncs. No, No? No? aquest no és el Pep. Home, doncs fins fa una estona ho era, No és el Josep? Hosti, doncs és veritat, si no és el Josep. Home, doncs si no és el Josep, qui collons és? Aquest paio s'assembla molt al tio que hi havia a l'habitació del costat. Doncs no crec que hagi vingut caminant, Què vol dir tot això? I llavors on és el Josep? Doncs res. I no només ha desaparegut el Josep. La maleta! No hi ha la maleta! El doctor ha dit que serà millor que em quedi per fer-me una revisió mèdica. Tenien raó, Als hospitals se sap quan s'hi entra, però no se sap ni com ni quan se'n sortirà. És curiós. Vostè s'assembla molt a algú... Com que el seu retrat robat és a la meva butxaca, M'heu denunciat a la màfia i us heu quedat amb la pasta. No, res d'això,
No sé de què parla, No. Fa un moment m'han dit que no la coneixia. Home, si és que no la coneixem de res, amb aquesta, no sabem ni com se diu, que no, Ferran? No. A més, li demanaria una mica de respecte, que el nostre germà s'acaba de morir. Almenys ell no anirà a la presó, però el que és aquesta, me l'emporto. Ja decidirem què fem vostès. Haurem d'anar a declarar a comissaria. De moment em limitaré a donar-los el condol. Els acompanyo amb els sentiments. Gràcies. Bueno, pues molt bé. Pues adiós. Té dret a guardar silenci, tot el que digui podrà ser utilitzat en contra seva. Té dret a un advocat, si no pot a vols pagar-se un ofici, se li assenyala. No sé pas què deu haver pogut passar. Tu creus que el Josep tota l'estona ha simulat que estava en coma? Home, podria haver aprofitat l'apagada per col·locar el cadàver de l'habitació del costat dins el llit. Això explicaria que els ulls del Josep hagin canviat. Això explicaria també la desaparició de la pasta. Hosti, doncs potser no era tan tonto com ens pensàvem, el Josep? Això és el que més em sorprèn. I a quin color tenia els ulls? Si no recordo malament, diria que el Josep era pèl roig. Hosti, però seria molt raro, no? Un pèl roig amb els ulls verds? El Josep era pèl roig. No? Senyors Martí, lamento moltíssim el que ha passat. En nom de l'hospital us presentem les nostres excuses per l'apagada i, lògicament, el nostre condol. Gràcies, doctor. Atès que la situació del seu germà no presentava cap esperança, esperem que no presentin cap queixa a l'hospital per aquest petit incident, ja que després de tot us ha evitat haver de prendre una dolorosa decisió. Per descomptat, doctor. Pensem que és cosa del destí, per no dir de la mà de Déu. Bueno, tampoc crec que hagi baixat la mà de Déu a apagar el llum de l'hospital, Té vostè raó, ha estat la pexa, crec que estan de vaga. Doctor, en contrapartida al nostre silenci, a veure, estarà d'acord amb mi en que potser podrien tenir un petit gest comercial amb nosaltres, no? Un gest comercial? Parlo dels costos d'hospitalització del senyor Martí. Per descomptat, serà regal de la casa, no se'n parli més. També li demanaríem, a poder ser, que no li practiquessin l'autòpsia al nostre germà. Jo em penso que ja ha patit prou, pobre. Per descomptat, gràcies per la seva comprensió. Tornin sempre que ho desitgin. Seran benvinguts. Almenys per ell, està bé el que bé acaba. Però si no era ell. Doncs per això mateix. Això significa que el Josep no és mort. Això significa que no li tornarem a veure el pèl. I s'hauran portat els 3 milions d'euros, Pues mira, saps què? És una pena, Perquè aquest tio em començava a caure simpàtic. Encara sort que hi han marxat. Si no és massa demanar, m'agradaria veure el petitó. Tirem una miqueta més endavant. Sí. Vejam. Ara sí que podrem obrir la nova clínica, senyoreta Olga. Crec que ja em pots dir Cari. Ja et vaig dir que faríem grans coses junts, Cari. Llavors sabies que no estava en coma. Vaig tenir una petita xerrada amb en Josep mentre omplia els papers d'ingrés. Vaig acordar diagnosticar-li un coma profund.
així evitàvem la policia, i a canvi fèiem 3 parts del botí. I lo del casc va ser una idea genial. Al principi vaig estar a punt de creure-m'ho. Que jo hagués anat a buscar la maleta era massa arriscat. Què t'ha semblat això de fer-me la portar a domicili? Oh, i ara què fem amb ell? Amb el Josep, el de l'habitació del costat, el que està viu, el Josep viu. Quan hagi passat una miqueta de temps i la policia ja l'hagi oblidat, el podem contractar per la nostra nova clínica, de jardiner potser. Després d'haver-li canviat la cara, per descomptat. Serà el teu primer client, podràs practicar amb ell. I la teva idea del fals tall de llum ha estat estupenda. Has pensat en dedicar-te a escriure llibres de ciència-ficció? O obres de teatre. Ah, ja et vaig dir que faríem grans coses junts, Cari. No crec que sigui necessari ara el tall de llum. No creus que t'estàs passant una miqueta, eh? Crec que aquest cop és de veritat. Doncs el Josep està sota assistència respiratòria. Mira, per una miqueta més que tardi ja no ens haurem de repartir el botí.